aquí. Ja, jo no el respiro, Es fan converteix en groc. Sí, home. Tornes de color taronja. Si no li tiro això, Ha vingut el teu cosí. aquí fotem el bocat. Entrevista? No. I fotem el bocat aquí. Ve allà a fer-me... Ah, sí, de bocat. Ah, ja, I em diu, però per què? I dic, perquè... Agua mineral de todo, que la polla. Ah, no, yo no sé nada. Es una caga, por aquí te he dado. L'Amparo... Aparta la cara. Sergi. Ai, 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 important. No té els ulls, saps? Ara hem de tirar. Ja està. Un poc caltant, de dir. Anava a dir, Sergi. Sí, hi ha una espàtula. Vull una cullereta. Ah, bueno. Això és hidròxid de sodi, val? No el toqueu amb els dits. Hola, que guapo. Vale? Està. Ah, que xupi. Ah, queda xulo, no? Doncs t'ha quedat cara. No, espera't. Una reacció que va molt lenta. Sí, això es grava en xino, que ens eres el braç. No, pues continua. Va gravar. Reaccionant entre... Sí, ho deixaré així. Però és que no es veu bé. He de ficar així, això. No, no. Comença a tornar de color. El de la dreta? No sé. Què ha de passar? No sé. Algú. Espera. Hem d'esperar-nos, saps? Jo vaig fent fotos, Ai, surfo. Ai, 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 ai! Allò, Ai, no, més fum no, sisplau. Hola, que guapo. allò que fan el meu escola. Si ja ens ho vas ensenyar un any, no? No, era diferent. Ai, hola. Tu com vas que pillaves un pot de carret un any que eren més petits, feies així amb bicarbonat i vinagre i pum! Podem fer-lo? No, no té... Podem ficar vinagre? Em van mangar el pot de carret. És que no ho tries. Ah, sí? Ah, sí. Vaya ganes, no? Sí, com que ara ja no es fan servir, Ja està. mira. Perfecte. Espera.